Les 11 i 2 minuts, quan Pedro Sánchez prometia el càrrec com a nou president del govern, el setè de la història de la democràcia. Ho feia visiblement emocionat davant un exemplar de la Constitució i per primera vegada sense símbols religiosos, ni Bíblia ni crucifix. Una possibilitat que la Casa del Rei va introduir al protocol el 2014. En la tradicional i curta cerimònia de menys de 5 minuts, Sánchez, amb vestit obscur i corbata grana, ha promès complir les obligacions del càrrec de president del govern en presència del rei i davant l'atenta mirada de Mariano Rajoy. Prometo por mi conciencia y honor cumplir fielmente las obligaciones del cargo de presidente del gobierno, con lealtad al rey y guardar y hacer guardar la Constitución como norma fundamental del Estado, así como mantener el secreto de las deliberaciones del Consejo de Ministros. No hi han faltat les principals autoritats de l'Estat, la presidenta del Congrés, Ana Pastor, el president del Senat, Pío García Escudero, els presidents del Tribunal Constitucional i del Tribunal Suprem i el ministre de Justícia en funcions, Rafael Català, que ha fet de notari major del regne i ha llegit el decret de nomenament. Després de la zarzuela, Pedro Sánchez ha entrat aquí al Palau de la Moncloa per primera vegada com a president de l'executiu. Ha estat una visita d'un poc més d'una hora per conèixer les instal·lacions i saludar el personal del que a partir d'ara serà el seu nou lloc de feina i la seva nova residència. Avui, però, no està previst encara que dormi aquí. A partir de dilluns hi podria tenir els primers actes oficials.